Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar amb Monònix i avui anem a fer una cosa calmadeta, d'acord? Avui anem a pescar. Espera, potser ho he dit molt ràpid, no tenim ferro, però necessitem pals, necessitem corda i primer ens farem una canya. Ah, mira, ja ha crescut la gallina. Ara miraré com tenim els animals. A veure, la canya es feia... A veure... Així? Sí, d'acord. Recordeu que tenim aquí la millor pala fins al moment, que em sembla que he tingut mai, en altres mons també, de supervivència. Bueno, abans de tot, tenim aquí la canya de sucre creixent. Collirem cultius, d'acord? No he anat més al poble, no he anat a comerciar més, però si voleu hi tornarem a anar en algun altre episodi. Miraré què tenen per donar-me, que si em timen doncs no hi aniré, però si no em timen sí que hi aniré. No... Ves? Si em venen coses que no necessito, l'altre dia em venien una... com es diu en català? No sé com es diu en català. Una petxera, un peto, una armilla, una cuirassa. Bona! No l'he encertada. Ai, Déu meu senyor. A veure... Sabeu què estava pensant? Perquè l'altre dia estava edito amb iMovie i té un apartat per posar editar la veu. Llavors n'hi ha un que és com si estiguessis en una catedral i em va fer gràcia que si ens construíssim una església o alguna cosa, perquè mola. Perquè mireu. Saps? Seria així. I clar, doncs, no sé, mola molt. Soc així, vull dir... buscava un moment on fer-ho i mira. A veure, acabo de posar això. Com veieu, creixen bastant ràpid, crec. Bueno, també mentre estic fora de càmera, que vaig preparant altres coses. Suposo que també van creixent al seu ritme. No sé què... Això són tomàquets? Strawberries? Són tomàquets. Strawberries. Strawberries eren cireres? Maduixes? Maduixes eren. A veure, què més tenim aquí? Lechus. Enciam. On estan els enciams? Aquí. Planto aquest enciam. Això aquí. Ah, doncs mira, de pas donarem... Tenim blat? Tenim blat. Si en tenim la vermella, li donem de menjar a la vermella i a la de blanc. Llavors, ens ha de sortir una ovella rosa. I ara tenim ovelles de tots els colors. Llavors tenim llanes de diferents colors i ja està. En plan, no hem de buscar tins tota l'estona, sinó que ja tenim la llana feta, o sigui, de colors. I a part, doncs, que també tenim de blanca, saps? També tinc llavors aquí? Sí. Ara, el que faré és, en comptes de... estaré pescant fora de càmera, deixaré de gravar, i quan tingui coses bastantes, us ho ensenyaré, d'acord? Ara us ensenyo el que he pescat. D'acord, a veure, ja se m'ha gastat tota la canya, he estat com... una hora? He estat una hora? Bueno, doncs, no, a veure, no crec que hagi estat una hora, però... por ahí. També he anat collint moltes coses i us ensenyo què m'ha tocat. Mireu, tenim una sella per muntar a cavall. Tenim això, que és un ganxo, que... si algú sap per què serveix, accepto que m'ho expliqui. També tenim un fil, res de nou. Després tenim un arc encantat amb empenta 1. Després tenim un altre arc encantat amb durabilitat 3, reparació i empenta 1. Vale, això no és moco de pavo, que si els ajuntem els 3 necessitem una enclusa, un yunque, però no en tenim. Després tenim un salmó cru, bueno, 11 salmons crus, 34, vale? 34 peixos crus, 34. I tenim 9 peixos globus, que em sembla que no serveixen per res, i un Nemo. Un Nemo, i també m'ha tocat carn podrida. Haurem d'anar a per ferro, perquè no tinc ferro, però això ho farem el pròxim dia, d'acord? Ara guardaré això, posaré a cuinar tots els peixos. Tenia els... Bueno, tu no puc entrar a casa. A veure, poso la meitat de peixos aquí, l'altra meitat aquí, aquí n'hi poso... Ah, mira, ho tinc aquí. 11, me n'enduc 6, i si no els tiro, millor, que millor.
D'acord? El pròxim dia, suposo... Bueno, un dia d'aquests anirem a per ferro, perquè no en tenim. Bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Sabeu si és així, li doneu like, us subscriviu i activeu la campaneta per rebre notificacions de quan pengi el pròxim vídeo. Compartiu-lo si creieu que algú li pot interessar. I fins una altra.